tots! En aquest vídeo farem una variant de l'obrir i tancar bàsic, que ja ho he après en un vídeo anterior, i que no sé si té un nom concret, a vegades li dèiem obrir i tancar caminant o obrir i tancar de costat, d'acord? Veureu que l'essència se basa en el mateix, en fer un obrir i un fer tancar, però la posició o com ens col·locarem és completament diferent, d'acord? Però ens servirà també per molts altres punts. Per tant, és important que sapigueu fer aquest obrir i tancar, d'acord? Sobretot si l'heu de ballar amb rotllo en el principi, però també ens serviran per a ja ho veureu, d'acord? Llavors, ja sabeu com era l'obrir i tancar, que vam fer l'altre dia, que l'altre vídeo que era anar cap endavant o anant així sempre dins un rol o anant davant i endarrere, i aquest seria així. Començant mirant cap a l'esquerra, la nostra esquerra, i obrim 1, 2 i 3, i girar i tancar. 2 i 3. Obrim, 2 i 3, tancant. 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 2 i 3. Ara ho he fet com si fes un petit rotllo, jo mateixa, però era perquè ho hagi sobretot marcat aquest gir de primer obrim cap a l'esquerra i tancant cap a la dreta, d'acord? Llavors, practiqueu-ho diverses vegades perquè aquest punt obrir i tancar ja el podrem fer passant i de moltes altres maneres. És exactament la mateixa base que l'obrir i tancar bàsic. Si no l'heu mirat, mireu el vídeo i veureu que us ajuda a aprendre moltes altres coses. Vinga, ens veiem en el pròxim vídeo.